Hola, sóc l'Anna Llenes, sóc il·lustradora de contes de nens i també d'adults. I doncs fa més o menys un mes em van trucar de Vall d'Hebron i em van dir a veure si em voldria fer la decoració amb il·lustracions de la façana de materno-infantil de Vall d'Hebron. Mira, avui em falten 4 dies per sortir de contes, o sigui, ha sigut implicació total, ha sigut molt maco. La veritat és que ha sigut un projecte doncs, fet des del cor, no? I amb molta il·lusió, i a més és tan exacte que digués, ostres, fer vinils del tema de materno-infantil just en aquest moment ha sigut un regal per mi, realment. Ho he disfrutat moltíssim. Doncs bueno, una mica la inspiració dels vinils, no? O sigui, el tema de fons és anem a posar color, anem a posar una mica d'alegria, no? A aquest entorn, no? Perquè és important que l'entorn, si ens transmet color i ens transmet un missatge positiu, doncs això ens afecta, no? De manera més o menys conscient. Llavors, doncs hi ha com diverses escenes, perquè a l'hospital passen moltes coses, no? Principalment, mostrar-ho més com un espai de salut, no? De que ens anem a posar bé, no? Ens anem a posar bé i no pas des del punt de vista de l'enfermetat, no? O sigui, canviar una miqueta aquest aspecte positiu. Llavors, doncs, podem trobar, per exemple, hi ha diverses escenes. Una escena, moltes reflecteixen el que fa el personal, no? D'aquí, que a part de la part mèdica, evidentment superimportant, de curar, és molt important el tracte humà que reben els usuaris d'aquí, no? Ja des de voluntaris, des dels infermers, les infermeres, els metges, que, bueno, doncs, de que a part de la part de salut doncs, es expliquen contes i venen els pallassos i els voluntaris i bueno, estan fent sempre com moltes activitats, no? Per aquesta part una mica important en els nens, que és el joc i la fantasia, doncs fer-la créixer, no? I que no la perdin tot i estan uns dies aquí. Llavors també tenim una altra escena, doncs, evidentment, de mamàs que dones embarassades, que donaran a llum o que hi han donat, de petits nadons que acaben de néixer. També tenim una mica reflexa, hi ha uns que porten com uns regals i unes flors i plantes, perquè també és un lloc, no, de que es presta, no, a portar doncs, plantes i regals i una mica d'aquesta alegria, aquesta part de vida, no? Que també vindria a reflectir el tema dels familiars, perquè els familiars també estan molt presents aquí, no? També s'hi passen estones.